Aquesta tarda la dediquem a Víctor Català. Víctor Català, com ja tothom sap, és el pseudònim de Caterina Albert. Caterina Albert, el primer poemari que es va publicar va ser El cant dels mesos. Són 14 poemes inspirats en el sentiment de la naturalesa i que van ser escrits durant el dol per la mort de la seva àvia. Aquest poemari es va publicar l'any 1901. Avui, per començar aquesta tarda, ens acompanya el poeta i, deixa-m'ho dir, sisplau, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el senyor Enric Casasses, que ens recitarà El cant dels mesos i més poemes de Víctor Català. Moltes gràcies. Aquests poemes, El cant dels mesos, és el primer llibre que va publicar Víctor Català el 1901 i no és ni de bon tros la primera cosa que va escriure. El 1901 ja tenia 31 o 32 anys. I comença amb això que sembla... em fa pensar, no sé per què, amb el que seria el seu amic per carta, Joan Maragall. Tot canta o bruns en lo món, tot canta o bruns en lo món, sa cançó misteriosa. Tot és un concert immens per qui no té ànima sorda. De lo poc que jo he comprès, aquí te n'ensenyo mostra. Les mostres no valen gens, la cançó és la que és hermosa. Sols que canta dintre els cors i no sent de part de fora. Qui la vulga oir ben bé, no cal pas que escolti a l'home, que ha d'obrir de bat a bat la seva ànima devota i escoltar de l'infinit los cants sota l'ample volta. Sols així sabrà com són les cançons misterioses. El llibre comença així, amb aquest poema que ni té títol ni res, i després el primer, Cant de gener. Que, com veureu, ella és molt amiga de l'hivern, que és l'època en què sota terra hi ha la llavor. En la terra emmorenida, la llavor encondormida amb beatitud se nodreix de quietud. Esperant la primavera, son prenyat va fent carrera en la pau sense sospita del cel blau. Cada cap de turbonada deixa anar una gotellada i la llavor sent muntar sa dolça inflor. A sa empenta suau i ferma, lo dur glaver se desferma per fer lloc al qui arriba a poc a poc. Sa delícia és venturosa, de bon espòs que en l'esposa veu l'espill on ja s'hi reflecta el fill. Ni l'ocell que vol en l'aire, ni l'osxuclament flairaire heuen esment d'aquell grat adveniment. Oh, gran nossa d'aventura, idil·li de la natura que en son si sent l'estremiment diví. Fes en ta pau amorosa la gran obra misteriosa i eternal de remunta universal. Res hi fa que, arrossegant-se, lo ventrut verí s'avança, tot bavejant les llavors que va trobant. Amb sa traça maleïda, potser d'elmi l'acollida, més no hi ha por que un míser monstre sense cor aturi la gran obra de l'amor. Aquest poema del gener potser, seguint les instruccions d'un poeta xinès del segle XX que deia en un recital de poesia, lo interessant són els 5 primers minuts. Després la gent ja està saturada. I el bo seria, diu un sol poema 3 vegades amb ritmes diferents. Doncs vaig a tornar a llegir aquest mateix poema que explica la llavor del gener com si fos una dona prenyada
amb alguns versos que... Hi ha un punt que diu ni l'ocell que vol en l'aire, ni l'xuclament flairaire. Què vol dir el xuclament flairaire? El porc que va amb el nas furgant per terra o què? No sé. Suposo. Cant de gener. En la terra emmoranida, la llavor encondormida amb beatitud se nodreix de quietud. Esperant la primavera, son prenyat va fent carrera en la pau sense sospita del cel blau. Està sota terra, sense sospita del cel blau. Cada cap de turbonada deixa anar una gotellada i la llavor sent muntar sa dolça inflor. A sa empenta suau i ferma, l'udugla bé se desferma per fer lloc al qui arriba a poc. Sa delícia és venturosa, de bon espòs que en l'esposa veu l'espill on ja s'hi reflecta el fill. Ni l'ocell que vol en l'aire, ni l'xuclament flairaire heuen esment d'aquell grat adveniment. Oh, gran nossa d'aventura, idil·li de la natura, que en son si sent l'estremiment diví. Fes en ta pau amorosa la gran obra misteriosa i eternal de remunta universal. Res hi fa que, arrossegant-se, l'oventrut verí s'avança, tot bavejant les llavors que va trobant. Amb sa traça maleïda, potser d'elmi l'acollida, més no hi ha por que un míser monstre sense cor aturi la gran obra de l'amor. Ara saltem al mes de juny, que després hi tornarem a tornar. Aquest és més senzill. Cant de juny, número 6. Pel juny la falç al puny, pel juny l'espiga a terra, pel juny tota la terra rient el sol de juny. Pel juny les riallades replenes d'ardentor, pel juny franques besades de boques ressecades per lo caliu del cor. Pel juny, lo gran misteri esbadallant-se en llum. Per juny, tot l'encenseri del món ple de perfum. Pel juny, la santa vida, entrada ja en son ple, triomfanta i enardida, volent ésser fruïda de tots a la mercè. Pel juny, la falç al puny, pel juny, l'espiga a terra, pel juny, tota la terra rient el sol de juny. I en canvi, cant de juliol, juliol roent, ebri de llum i de vida, juliol roent, passa corrent. Portes lo deliri als ulls i en la sang les fogarades, portes lo deliri als ulls i tot tu bulls, Déu meu, com bulls. Deixaràs los camps rostits i escaldades les parpelles, deixaràs los camps rostits i los esprits entenebrits. Ton deliri destructor ofega en son si la vida, ton deliri destructor crida la mort que mai fa el sord. No t'estimo, juliol, lasciu com una bagassa, no t'estimo, juliol, roent d'un sol, erm de consol. Juliol, roent, ebri de llum i de vida. Juliol, roent, passa corrent. No el pot veure, el juliol. Aquest llibre, El camp dels mesos, segons explica la mateixa Víctor Català en un pròleg que va escriure 50 anys després, quan li van fer l'obra completa, era un llibre que ell anava escrivint coses i uns amics dels seus pares, què estàs fent, no sé què, i li van publicar.
gairebé s'hi va veure com obligada. I no sé si va treure els 12 poemes dels 12 mesos, però hi ha altres poemes que, pel que es veu en publicacions que havia anat fent i així, que podrien ser del cant dels mesos. Per exemple, al llibre blanc hi ha aquest que diu Los grans dies, que tracta del mes de juny, però està bé dir-lo ara, perquè és el mes de juny vist de lluny. Se sent més o menys bé o què? Los grans dies, els grans dies de juny, que en sou de vells, tan llargs, tan clars, tan serenats, tan plens de cants d'ocells i de fraseig de blats, tan amarats de llum i de colors i tan càlidament encegadors. Els grans dies de juny, com se us present de lluny, enmig del floriment de les congestes corulles de blancures hivernals, enmig del poncellar de les florestes primaverals, com se us present de cap a cap de l'any el rebentar d'un tany, el calfred d'aventura inconeguda, a l'esbadallament d'una mirada, a la rialla continguda d'una boca enriallada. Sou el gran compliment d'una promesa feta des de l'altura a la sempre anhelosa criatura. Els grans dies de juny, plens de l'encís, de lo nu, de lo fort, de lo granat. Els grans dies de juny, majestuosos de superba majestat. Passeu damunt de tots los cors, omplint-los de resplendors. Passeu damunt de tots los caps, deixant-los sagramentats. Passeu per tota entranya enfredorida, sembrant-hi la llavor de nova vida. I després, vostra força redentora, que perduri encalmada en l'infinit com una gran albada esclaridora de la pròxima nit. Aquest és del segon llibre, que es diu El llibre blanc, que és de l'any 1905, el mateix any de Solitud. I n'hi ha alguns que també són de calendari, com el cant dels mesos. Per exemple, aquest que diu estiu, fem-ho bé, estiu. Oh, qui podés morir-se en un redós sense dir un piu ni moure's, com mor un llangardaix sota una pedra despresa de l'altura, morir com una onada emperesida damunt la platja d'escaldada sorra, morir com una veu de recordança, morir com una espauma d'un ple gaudit en somnis. La vida és un enuig, quelcom estúpid en un cos las i en un esperit tèrbol, ni força per aimar, ni volió d'ésser, ni un anhel desvetllat, ni una esperança, sinó la d'acabar la calma xitxa. Qui pogués ofegar-se sense notar-ho en el foc que rodeja i inutilitza, evaporar-se com les aigües brutes del regueró enartat sota les herbes, deixar de percebir sensacions agres en el cos sense nervi i sense força, aterrar-se com lleua polseguera que aixeca un pas esquerp en l'hora baixa, deixar suaument d'ésser sense una extremitud ni batzegada, com la flor que s'esfulla, la flaire que s'esventa, la llum que es fon, la brisa que fuig com un alè d'un que agonitza. En canvi, tornem a lo que li agrada, que és l'hivern. Però l'hivern és fotut. Hivern. La llum s'és apagada en mon esprit. Lo que el fred de la nit ha fet bronzir mon ànima encantada. Tot reposa en lo món entenebrit. Les veus han emmudit. Tan sols en lo fossar lo verm rosega. De l'esquelet d'un arbre retorcit, un ocell arraulit ha rebotat sobre la terra blanca. Un angelet traïdorament ferit per lo crup maleït agonitza en els braços de sa mare. De la vora del foc on s'ha tollit,
duen l'àvia al llit, anant pel confessor i per Nostramo. A dins del menjador, fred i humit, dona com un neguit la pluja quieta regalant pels vidres. La mort sembla regnar en l'infinit i l'hom se sent petit, desconfiant de l'obra de la vida. Més no, que ella va fent, seguit, sabia de draturera, i un jorn, sobre la terra i en l'esperit, farà esclatar la nova primavera. D'aquesta primera època de Víctor Català hi ha un poema que no està a cap llibre, sinó a la revista Joventut del 26 de juny de 1902 i que es diu Diàleg. I és un diàleg que, bé, tota la primera part del poema ho diu un i l'última línia contesta l'altre, que és ella. O sigui, comença amb un guió i diu sé, i a part, una cosa bastant característica de la Víctor és que es refereix a ella mateixa en masculí. Algú o alguna cosa li diu sé que ets ambiciós, no sé de quina cosa, no sé si de fortuna, poder o enteniment. A voltes ta mirada, quelcom misteriosa, sembla que al fons cova un anhel fervent. De què és aquest anhel? No puc endevinar-ho. Davant plaers o riquesa no et veig esma perdut. Si el món vol enlairar-se, te veig jo refusar-ho i et veig gojar a soles de la quietud. Quina és aquesta incògnita que en ton esperit s'aferra? Quines magnificències somia ta ambició? Què és el que tu voldries ésser sobre la terra? Voldria ésser jo. Ja una mica més cap aquí, que la dona ja té 40 o 41 o 42 anys, el 1911, filosofia transcendental. De la gla ve el roure, del roure la gla. Eix cèrcol de vida, l'infinit traçar i el poder de l'home mai l'esborrarà. Que lluiti, que pregui, progrés, canvis, va. Passats 10.000 segles de l'esforç humà, la gla farà el roure i el roure la gla. Això ardit rumia Víctor Català. Aquest poema l'hem tret de l'arxiu que hi ha a l'escala de la Víctor Català. Està picat a màquina, hi ha l'escriptura d'ella, però no hi ha data. Però també sembla de cap allà l'any 10 o 15. Focs follets. Té un aire de poema també així modernot. Viu llampugar de pensaments. Llampugar, és com centellejar. Viu llampugar de pensaments nats d'invisibles tempestats, petits esclats de sentiments electritzats, esmes d'esglai que mirotegen per l'espai, enjoguillós és i no és. I al final, res. I ja amb 70 anys escriu aquest poema que es diu Independència i que no parla de la Caterina Albert, sinó de Víctor Català.
perquè la Caterina Albert era una persona molt educada i Víctor Català tirava el dret. Independència. En les altes hores de la nit en vetlla, estès en mon llit, com aquell que guaita pel juny d'una cretlla, guaito jo en la nit, del món i dels homes, els gestos i aspectes. Els gestos i aspectes que es fan i es desfan, ara bells i nobles, ara vils i abjectes, mentre van passant. Tot més cosa aliena, tot més espectacle, quan sotjo despert. De tota adherència, de tot sustentacle, em sento llibert. Ells són ells, jo altre. No hi ha parellera ni res de comú. Cada ús de fruita sa vida sencera, així jo enllà tu. Oh, quina delícia aquesta independència, aquesta llibertat. Sol en el sagrari de ma consciència i amb cancell barrat. Ningú cap imperi sobre mon imperi. El món i els homes, banal posa i treu. La pròpia potència com un encanteri sobre homes i món. Tot més espectacle, escenografia, quelcom llunyà, extern. Cap cosa m'afecta, faig la meva via, ardit, sol, hivern. Més, oh Déu, què esclata en la immensitat? Què és est llamp acústic que m'ha sang glaçat? Malaja l'angoixa i el terrabastall. Res, en l'hora prima, l'espinguet d'un gall. En aquest poema, un crític que té molta finor, que és el Jordi Cornudella, em va dir que aquest banal posa i treu a la primera redacció de la Víctor devia ser quita i pont, en català, diguem, o sigui, per la rima, perquè diu ningú cap imperi sobre un imperi. El món i els homes, banal quita i pont. La pròpia potència com un encanteri sobre homes i món. I potser sí que té raó, no sé. I llavors volia acabar perquè després farem una sessió entre tres de comentar sobre la Víctor Català i la Caterina Albert. Dos poemes de l'any 1911, trets de l'arxiu. Bé, no, dos no, un, en diré un, que són llarguets, que es diu La Nina, amb N majúscula La Nina, que és una joguina, la Nina. Després, quan surt la criatura, li diu la Nina amb N minúscula a la nena, que a més, a la nena real li diu larva maternal, que també està bé. La Nina és una cosa que a la Víctor no li agrada, tampoc. Ella, en un altre llibre del Mosaic, diu que de nena no li agradaven les nines, que li agradaven més els gats perquè no els podies torturar sense que s'hi tornessin. La Nina, ella sempre diu espaume, que és com, no sé, èxtasi o així. La Nina té els ulls oberts per l'infinit espaume d'infinida emoció inexistent i en l'ocèlic atzur de l'ampla Nina regna la pau estúpida dels llims. Sota la hiperrissada cavallera d'un to de palla o barbes de morisc s'infla l'ofront immens de l'hidrocèfal servint de tomba al pensament no nat. En la boca minúscula i fendida, valves d'oberta nacre carmesí, lluen soliues dues blanques perles enyorant la manyaga de l'alè. I els hemisferis de les galtes llises, tenyits amb sang de fira, empedreïts, ni els clots esborren d'un mig riure hipnòtic, ni s'escalfen al foc de cap petó. I els membres rígids, amb el joc visible, i el tronc enterc, amb formes anormals, tenen al tacte la inclement duresa de lo immutable, trencador d'encís. I amb tot, oh Nina, per la Nina que t'adú als braços,
larva maternal, ets univers d'amor, la il·lusió pura i el far que li descobres l'infinit. Fada, divinitat, en la prehistòria ressurts tos temps del sentiment humà. En l'albada del viure ets llaç que ens lliga a nostre avi no res amb tu no res. En ta buidor i ni el primer somni. Ta galta dura engendra el dolç petó i sentim que s'aplasma el primer espaume en l'aparent espaume dels teus ulls. Déu meu, si tan mesquina cosa has fet a l'hom, etern infant d'esperit, que haja de menester la nina estúpida, no li trenquis almenys d'un cop de creu. Va, i acabem un munt de petit que és de broma, que té la part còmica de la Víctor, també existeix, com es pot veure amb l'obra Verbagalia i les cartes, que són ben divertides. Aquesta va sortir el 1906 a la revista Joventut, 31 de desembre, i es diu Els drets de l'home. I sembla que estigui en boca d'un borratxo. Perquè diu això, bueno, descriu un borratxo, diu la gorra torta sobre el front, l'ull aturat, entendrit, mústic, el belf penjant, inflat i rústic, l'aire perplex d'un gran afront, de nas a un tell que atrapa en front, un tell, s'entén? Un til·ler, és un arbre. O sigui, aquest home que està la gorra torta sobre el front, l'ull aturat, el belf penjant, de nas a un tell que atrapa en front, monologant pel pis, ronc, frústic i balançant, rítmic i acústic, com un gran pèndol cap per amunt, el rei de tot, enamorat de sa suprema llibertat, més que un bocoi obriagat, i amb una vèrbola ideal declara al tell del caminal que ell vol sufragi universal. Un tema principal de Víctor Català és, no sé si dir-ne, la voluptat, el sexe, l'amor o això. Vist de 30.000 maneres diferents. Primer diré la gitana, que és un retrat d'una gitana de l'any 1911, o sigui que corrien els gitanos pels pobles de manera nòmada, a vegades amb la cabreta que ballava, els altres que... La meva àvia, de l'Escala, els hi feia d'escriventa. Quan havien d'escriure una carta, li dictaven, perquè no sabien escriure, les gitanes, i ella els escrivia. La gitana, de Víctor Català. En la testa de bronze amb ulls de porcelana hallen pagat tot d'una l'ardent vida gitana, sagnant beina de porpra damunt la blanca dent, enmig la faç i bada son fruit d'encantament. Metzina o marmelada, prec o maledicció, l'endevinet agita a son grat i feïsor. Això s'hauria d'explicar. La sagnant beina de porpra que ha dit és la boca i l'endevineta gita és que està tirant, és una gitana que tira la Bonaventura, que pot ser metzina o marmelada. Torno a començar. I després ja no explico res més. Bé, i també porta, com a bona gitana, va amb una vestidura guapa i fina, però estripada. És eleganta, però pobra. Eleganta i presumida, com aquests gitanos del sud de França que van amb un Rolls Royce, però de l'any de la Picó i fet caldo. La gitana. En la testa de bronze amb ulls de porcelana hallen pagat tot d'una l'ardent vida gitana,
sagnant beina de porpra damunt la blanca dent, enmig la faç i bada son fruit d'encantament. Metzina o marmelada, prec com a l'addicció, l'endevineta agita a son grat i faisó. Davall la tempra estreta i sota el cabell llis, més que el pensar, hi nia algun remot encís d'un món estrany de somni perdut en les edats i que a través dels segles perllonga sus esclats. Per l'esqueixada vesta de rastre oriental, lo bronze continua amb caldes de fornal i es blinca i contorsiona amb moviments felins, braçant en ses entranyes engendraments d'esfinx. Com peix enmig de l'aigua que mai se remulleix, cap força d'altres races l'estoven i fendeix, i dúctil i inflexible, i bruna i fulgurant, complexa i primitiva, indòmita i venal, portant son exotisme amb gest de sobirana, eternament perdura gitana, la gitana. I acabem amb una exaltació de l'erotisme que si... El Maragall li reprotxava a la Víctor que era massa fosca i, en canvi, és l'autor de La vaca cega i la Víctor és l'autora de L'oca blanca. És com l'altra cara de la vaca cega. És aquesta oca que tenien com domèstica, que no tenia parella, però regularment anava ponent els seus ous. Jo tinc una oca en mon jardí, una oca blanca com un cigne, que sempre va d'ací d'allí, majestuosa, grava i digna. Sense mirar enlloc, amb aire estrany, allarga el coll lluny de la terra i encerta d'esma el viarany que l'acompanya on l'aigua xerra. L'obreu estany sembla un mirall on l'aigua raja escumejanta com una troca de cristall que riu i riu, que canta i canta. Son miroteig meravellós a l'oca blanca la hipnotitza, la tempta amb goig voluptuós, la sedueix, la fanatitza i allarga el coll cap a l'estany on l'aigua riu amb rialla franca i es precipita dintre el bany com enartada l'oca blanca. Sota el canó del brollador se retorceix fantasiosa, miralla en l'aigua sa blancor, la becarreja neguitosa. Retors lo coll com blanc serpent sota la fulla i flor del lliri, la submergeix, l'ala batent, s'esdebatega en ple deliri. I amb jocs de perles i brillants, l'aigua la cobra i l'emmantella i juguen folls, com dos amants, l'oca de neu i l'aigua vella. Després, rendida de jugar, surt l'oca blanca igual consigna i torna a anar d'ací d'allà, majestuosa, grava i digna. No té company ni n'ha tingut. Viu sense parella i sola, sola, en la florida quietud, plena de llirs i corretjola. Quan ve la nit, son estrany crit creua vibrant per l'ombra bruna i es veu vagar, com blanc esprit, sota el raig pàl·lid de la lluna. I com misteri atzerador, cada jorn trobo en l'herba humida son fruit d'amor sense l'amor, son fruit de vida sense vida. En quina nossa s'ha format l'estèril ou ple de misteri? Quin imant és que l'ha engendrat en l'oca blanca sense ser-hi? Tal volta l'aigua de l'estany que amb l'oca juga i l'emmantella és la que fa el miracle estrany, la portentosa meravella? Jo tinc una oca en mon jardí, una oca blanca com un cigne, que sempre va d'ací d'allí, misteriosa, grava i digna.
Quan es va casar la meva mare l'any 50, 1950, la Víctor Català li va regalar el llibre de Caires Vius a Pepita Figueres, amb aquesta dedicatòria que va improvisar en vers, a Pepita Figueres, que és ma mare, en la llindera de ses noces. Pepita s'ha subratllat perquè és un castellanisme, i està en cursiva, diguem. A Pepita Figueres, en la llindera de ses noces. I després l'últim vers també està subratllat perquè està en castellà, és una cita. Salut, donzella, que amb encert un dia, sabent triar ta ruta i ton company, vas esquivar el més afrós parany, la soledat de dos en companyia. Després li va regalar Solitud i li va fer una dedicatòria en prosa, en la qual ja no li diu Pepita, sinó Josefina, ja no està subratllat, que és molt curiosa perquè diu... La meva mare havia començat a estudiar la carrera de química, era de les primeres escalenques que feia carrera a la universitat, i també magisteri. I la Víctor li dedica això, està a la primera pàgina de Solitud. A la gentil pedagoga i química Josefina Figueres, la qual, amb son magnífic esforç, honora a son sexe i a son poble. Amb viva simpatia de compatrici, l'autor, Víctor Català. Honora a son sexe, que vol dir el femení, i firmat en masculí. O sigui, la Víctor Català no hi ha manera d'atrapar-la per enlloc. Ara farem una sessió de conversa a tres veus sobre aquest tema de la Víctor Català. No? Perquè jo ja... m'he posat a 3 hores, Com que havien dit que ja faria el cant dels mesos, diré l'últim poema que ja, o sigui, després dels 12 mesos fa un epíleg que és molt curiós perquè sembla que expliqui la fi de tot, però de tot. O sigui, datat de l'any 1900. L'any ha cantat son darrer cant, son cant de signe en l'agonia. Hem d'escoltar-lo tot resant que no hi ha cant sense poesia. Ella perdura el cor de l'hom. Ella és qui regna en la natura. Quan calli tot, dirà quelcom, son darrer mot, a la criatura. I el darrer home, el darrer mot del cant que fins un cor davalla, s'ajaçarà dintre del sot que ha de servir-li de mortalla. La poesia dirà l'últim mot i au, adeu.